curs Bojos per l'Energia és unes classes teòriques en les quals t'expliquen una mica com anirà o com funciona l'àmbit en el que treballa aquest investigador. Cada dia és una temàtica diferent, amb investigadors diferents. Aquest curs el vaig escollir perquè una professora del meu institut me'l va recomanar, aleshores vaig començar a mirar la pàgina web, vaig veure tot el que es feia i com és un àmbit de recerca per mi desconegut, doncs vaig dir, doncs tirem cap endavant. En el meu temps lliure mirava diferents tipus de... no només obtenir energia, sinó també filtrar l'aire o contra pol·lució i així, i vaig pensar que aquest curs seria una bona oportunitat per mi d'aprofitar i saber més coses per poder fer un impacte més gran. Els primers temes que vam tractar van com per ordre. Per exemple, van primer la generació, després com l'emmagatzematge i després el consum. Sessions que fem pràctiques aquí al laboratori m'agraden molt, perquè fem moltes coses que ni sabia que es podien fer. Coneixes coses que realment si no estiguessis aquí no ho faries. Pots veure màquines, maquinària que no trobaries a altre lloc com els guants aquests. L'energia és una cosa necessària per al món ara mateix i ho serà més endavant. Ja sigui en un edifici, ja sigui en una petita comunitat, en una casa, poden ser eficients d'energia i poden ser autosuficients com per generar la seva pròpia energia i consumir-la alhora. L'energia, que és un sector que gasta moltíssims recursos, es pugui implementar perquè en sigui millor i, per tant, gasti menys i el futur no estigui compromès pel que nosaltres estem fent ara mateix. Llavors sí que crec que canviarà el món, sí. Em motiva venir aquí el fet de que sé que aprendré coses noves, que visitaré nous laboratoris, que podré veure noves tecnologies implementades, a més de la pinya que s'ha fet. Li recomanaria primer de tot a algú que li interessi aprendre sobre una temàtica en concret, però molts aspectes i de manera molt concreta. I penso que al final és un àmbit de recerca que està per tot arreu i que no ha de ser només implementat a la gent que fa tecnologia, sinó si vols conèixer qualsevol persona que tingui interès com les ganes d'aprendre. D'aquí 5 anys, si tot va bé, estaria acabant la carrera i si es pogués, m'agradaria, òbviament, treballar en un laboratori fent recerca, encara que és molt complicat, però m'encantaria. Començar o encaminar una empresa, no crear una empresa, però encaminar una empresa cap a com jo veig el futur del món, no? Com fent híbrids d'aquests tipus d'energia, potser també focalitzar-me en altres temes com la pol·lució del CO2 o del plom o així. Potser intentant investigar alguna cosa, fer alguna cosa així de recerca. Per tant, és una oportunitat, la qual si la pots tenir, aprofita-la.